Bueno, només per acabar, agrair igualment als investigadors, als nostres ponents internacionals i sobretot al públic, perquè el públic realment ha assistit en gran mesura en aquest acte, en aquesta jornada, i heu aportat realment molt, molt valor al dia d'avui. Per al·lusions als temes dels projectes de treballs de recerca, està la convocatòria dels treballs de recerca està en fase, ja ha passat la primera fase, la comissió de selecció de l'escola i experts de departaments ja han fet la seva feina. En aquests moments la GAUR està fent la seva part d'avaluació tècnica d'aquests projectes, però no sé si sabeu que malauradament aquestes partides pressupostàries doncs, en aquests moments estan bloquejades i per tant doncs, nosaltres anem fent fins on puguem arribar i a veure quin resultat traiem. No us puc avançar resultats perquè falta fer la segona fase, tant de bo doncs, tenir en compte l'interès que heu suscitat doncs, de que sigueu un dels afortunats de la subvenció d'aquest any. A banda d'això, sapigueu que l'escola està oberta doncs, a qualsevol proposta de qualsevol organització que provingueu, evidentment amb la Secretaria d'Hisenda, l'Agència Tributària i aquest grup d'investigació doncs, i els nostres companys internacionals seguirem treballant perquè això no ho deixarem acabar aquí, però que l'escola està oberta a organitzar qualsevol tipus d'activitat i de transmetre qualsevol coneixement que penseu que pot ser d'interès per tothom, vull dir que som una escola doncs, molt receptiva a propostes i suggeriments i més com les sessions d'avui que omplen una sala, això vol dir que hem generat un interès i una expectativa. Aprofitant tot el tema d'ètica que s'està parlant, amb l'escola també el proper mes de desembre farem una sessió de trobada, anirà per convidats perquè és una primera trobada, de gent de diversos comitès d'ètica perquè volem crear un ajuntament amb la Secretaria d'Administració i Funció Pública, una xarxa de comitès d'ètica doncs, per treballar conjuntament, amb la qual cosa us hi convido a participar, Claudi i la resta de companys. Ja estarem en contacte, estem començant a treballar amb aquesta sessió. Després també farem amb un nou projecte que estem treballant amb a l'escola per potenciar, com us deia a l'inici, la recerca d'impacte, la presa de decisions. Estem iniciant un nou projecte que farem unes primeres experiències a l'any 2018 amb dues recerques en les que es treballarà conjuntament entre l'acadèmia i les unitats directives per les quals es faci aquesta recerca, l'organització. Per tant, aquí és on volem incidir sobretot en que la recerca realment tingui impacte i es treballi conjuntament amb aquests projectes de doble hèlix i cocreació que tant avui en dia es parla. No? En aquestes línies estem treballant. Moltes gràcies per venir i, sincerament, doncs, felicitats per la jornada, per tots els que hi heu participat. Gràcies.